gaire, però no volíem començar-ho. Si una mica més no? I ara el que des de fora, l'anem escanyant per fer aquesta forma així i la boca també una mica més tancada, no? Mulles les mans. Llavors, el passem així, amb una mica de força, les mans per molt poquet. També tancarem una miqueta, no? Però està pla, ho veieu? Llavors, quan col·loqui el xurro, que ara ho veieu, quan col·loquem aquest, podeu que no us serveix. Ara col·loquem aquest, després col·loquem l'altre. Seguim per aquí? A sobre de la base, i com és molt llarg, Una miqueta cap a dins. Ara, aquí. Molt bé. aquest xurro També el tanquem una